Molt bon dia, Marta. Així és, la crisi política incessant que viu Sant Lluís en aquest mandat no només l'ha deixat fora del govern els socis del PI i del PSOE, sinó que també s'ha duit per endavant tres dels regidors del grup de la Vetlesa, Volem Sant Lluís, i a més ahir va provocar la dimissió durant el plenari de la presidenta dels comerciants. I és que aquella dita de que el plenari et sobirà no es compleix el manco amb el cas de Sant Lluís. La majoria política en mans de l'oposició va acordar ahir que es tanqui el cos de Sant Lluís, la principal avinguda del poble, només els caps de setmana. Però la Vetlesa, que en té la darrera decisió, diu que realment ella vol que es tanqui més dies per avançar així en la peatonalització. Anem a veure què en pensen de tot plegat els comerciants. Aquest és el carrer de la discòrdia aquí a Sant Lluís, i és que veïns i comerciants s'han aixecat avui amb els ànims un poc més a flor de pell. La causa? La proposta de l'equip de govern que a partir d'ara i durant tot l'hivern aquesta via principal, aquesta artèria, quedi tancada, es tanqui a partir de divendres capvespre de les 3, dissabte de matí, dissabte capvespre i tot diumenge. De seguida ho explicarem amb detall. Una proposta que es va rebutjar en el ple, tot i que serà la Vetlesa qui prendrà la decisió definitiva. I no només es rebutja políticament, sinó també hi ha especialment pels botiquers. De fet, fa uns minuts que la presidenta de l'Associació de Comerciants de Sant Lluís, que agrupa una cinquantena de negocis, ha registrat la seva dimissió. Acusa l'equip de govern de Volem Sant Lluís d'actuar de manera poc democràtica i de perjudicar els comerciants tancant el trànsit en els dies que diu hi ha més vendes. De tota manera, l'Ajuntament, com dèiem, ha anunciat que dilluns hi haurà la decisió definitiva. Si tu m'amenaces que vols tancar els divendres de capvespre a les 2 o a les 3 fins diumenge a la matinada, que són les 12 o la 1, quan s'hi vengui bé a obrir, aquí fastidies en els comerciants. Como vecina he tenido muchas molestias porque eso se convierte en una calle bulevar. La alcaldesa solamente no tiene que decidir, también tiene que recibir la propuesta del ciudadano, ¿no? Y del comerciante también. Els fins de setmana jo ho veig bé perquè els al·lots poden córrer i poden anar amb bicicleta i poden anar amb els patinets i això. El ple es va celebrar a petició de tota l'oposició, Partit Popular, PSOE i Proposta per les Illes. El motiu és que ja s'hauria d'estar aplicant l'horari d'hivern tal com es va acordar el passat mes d'abril, però encara es continua amb el d'estiu, que implica que el cos es tanca, a més del cap de setmana, cada dia entre les 7 del capvespre i les 12 de la nit. La veritat és que la gent sortia pels carrers, sobretot dissabte de matí, i se creava un ambient, jo crec que bastant agradable, i la proposta nostra va encaminada a que el tancament es dugués a terme els dies mateixos que es dua abans d'aquest estiu, que seria tancar el divendres migdia, les 3, i deixar fins el diumenge fosquet. I aquesta proposta va ser la que va acabar encenent els ànims. Tota l'oposició va sumar els seus vots per aprovar una proposta conjunta, tancar-los caps de setmana només a partir de dissabte capvespre. Per fer el tancament així com planteja, més val tancar de ser com ara. Tancar els divendres fins el diumenge significa tenir tancat els divendres capvespre, quan hi ha moviment també comercial i de veïns. Dissabte al matí també hi ha un moviment comercial i veïns important. Fins i tot la presidenta de l'Associació de Comerciants de Sant Lluís va presentar en el ple la seva carta de dimissió pel que considera manca de suport de l'Ajuntament al comerç. L'equip de govern assegura que un informe de secretaria diu que la decisió sobre l'horari és competència de Batlia i no del ple i que, per tant, anunciaran la seva decisió el proper dilluns.